Des de l'Institut Català del Sòl estem participant en aquesta nova edició de Viniu i ho fem amb un panel parlant de la necessitat i la demanda de les parcel·les XXL, sobretot dedicades a logística però també a la gran indústria. Hem pogut compartir panell amb una empresa paperera, amb l'Elisabet Alier, i ens fa la reflexió en relació a la necessitat de disposar d'aquest tipus de parcel·les grans. Però també hem participat conjuntament amb Cristian Oller, de Prologis, que ens feia la reflexió en relació a quin és el futur i els reptes de la logística. Hem pogut constatar que des de l'Incasòl, conjuntament amb el Govern de Catalunya, estem treballant per desenvolupar els plans directors d'activitat econòmica. Aquests nous plans directors d'activitat econòmica es basen en unes palanques clares. La primera palanca és la magnitud de la parcel·la. En segon lloc, que aquestes parcel·les estiguin ben connectades. Aquesta connexió serà a través de la intermodalitat amb el ferrocarril, però també ben connectades amb els eixos viaris i comunicatius, amb les autopistes, amb els ports i els aeroports. I finalment que aquestes parcel·les estiguin digitalment ben servides i a la vegada puguin accedir a l'energia renovable. D'aquesta manera, aquests reptes de la magnitud de la parcel·la, el repte de l'energia i la digitalització i el repte de la connectivitat queden garantides.